L'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa acull diversos serveis que ofereix l'Oncolliga Girona per als malalts de càncer garrotxins, com el banc de perruques per a dones. Aquest curs s'hi oferirà un nou servei, també per a dones, en aquest cas afectades de càncer de mama. A partir de la setmana que ve es posa en marxa un grup de gimnàs que anirà a càrrec d'un dels fisioterapeutes de la Fundació. Així, cada dimecres a les 3 de la tarda, totes les dones afectades de càncer de mama de la comarca es podran trobar. Arrel d'una demanda d'unes noies que em van demanar, que ostres, van dir des de la Fundació trobaríem a faltar doncs, poder fer un grup de persones afectades de càncer de mama en la qual poguéssim intercanviar impressions, angoixes, processos. I llavors això ho vaig traslladar a Girona, vaig fer la demanda a Girona, aquestes impressions d'aquesta persona, i la presidenta de la Fundació, la Lluïsa, em va comentar que a Girona doncs, es feia un grup de gimnàs de rehabilitació per dones afectades de càncer de mama. Ho vaig traslladar a la resta de les meves companyes de la delegació d'aquí a la Garrotxa i Olot i em van dir doncs, que endavant. La Fundació Oncolliga també reforça el servei de psicooncologia que ja fa anys que ofereix a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Aquest incorpora una nova psicooncòloga passant de les 30 hores que s'oferia anteriorment a les 56 hores de visita mensuals que es podran oferir ara. Suposa un increment d'un 80%, o sigui que podrem abarcar a més persones afectades, tant a elles com als seus familiars. Tots els serveis que ofereix l'Oncolliga són possibles gràcies a les col·laboracions com la de l'Hospital Garrotxí, que cedeix als espais, però també al suport dels socis de la Fundació o de les persones, entitats i associacions que participen en les activitats benèfiques que s'organitzen. El proper mes d'octubre la Fundació durà a terme el Festival de la Fruita, una activitat educativa i preventiva en la que hi participaran 190 alumnes garrotxins de tercer de primària.